Doncs aquí a Can Duran el que intentem fer són productes típicament catalans curats, com ara les llonganisses i els fuets, i des de fa ja molts anys el que intentem és utilitzar un procés que sigui el menys agressiu amb el producte, no? L'avantatge de l'entorn d'estar en un lloc com el Montseny ens va fer reflexionar quin tipus de producte li volíem oferir al nostre consumidor. El que vam decidir en el seu moment va ser escollir productors molt locals, molt propers a nosaltres, que poguéssim, entre altres coses, garantir que el porc, des que es trasllada de la granja fins a l'escorxador, patís el menys possible. Això ens donava unes carns amb unes característiques organolèptiques molt importants i hem estat treballant en com aconseguir que aquests magres siguin d'una qualitat el més elevada possible per poder oferir un producte cada vegada més sa. Això és fonamental si tu el que vols és eliminar segons quins ingredients que incorpores en el procés d'elaboració del producte. Ja fa molts anys vam ser pioners a desenvolupar una tecnologia per poder eliminar els sulfits amb el procés de la decoració de les llonganisses. De fa molt de temps també ja estem treballant amb la reducció de sal i des de fa aproximadament un any i mig aquí a Can Duran el que hem desenvolupat és una gamma de productes curats sense tindre que addicionar additius que puguin causar al·lèrgies alimentàries, no? Les conegudes lactoses o derivats de la llet, sojes, etc. Només treballem amb proveïdors locals i nosaltres estem convençuts que això li dona un valor afegit al nostre producte per la frescura que li podem aportar en el moment del consum. Per exemple, nosaltres el producte es despenja cada dia un cop han arribat les comandes amb el benentès que aquesta és la manera de donar-li la millor frescura en el producte i que arribi a les millors condicions possibles al consumidor. Sí que és veritat que utilitzem molta tecnologia perquè això ens ajuda a parametritzar grans volums i això per nosaltres és fonamental. Hem estat treballant molt durament, creiem que cada vegada hem de poder oferir més productes més sans i més naturals amb el consumidor i aquesta és una línia de treball que per nosaltres serà imparable. Estem constantment desenvolupant noves referències i esperem poder seguir oferint novetats en el consumidor. Sempre parlem de qualitat, no? Però al final el que és molt important és quan el producte ens el posem a la boca. És aquí on realment veiem el gust d'aquest producte, no? I on a Can Duran intentem fer productes molt suaus, molt dolços, no? Que quan un nen petit es posa un tros de fuet nostre a la boca, doncs el gaudeixi. Que no noti tendrums, que noti que la pasta és molt suau, que la mossegada aquella que li queda al boquer a la boca, no? Aquesta és per nosaltres la definició de qualitat. I és molt important que nosaltres puguem ser capaços de donar aquesta consistència i que puguem transmetre-li aquesta passió que tenim pel producte al nostre consumidor a través del producte. I que ell gaudeixi quan es posa aquest producte a la boca.